L'Ajuntament de Barcelona invertirà l'any vinent 25 milions d'euros en la posada al dia de més de 100 centres educatius de la ciutat de totes les etapes formatives. 19 rebran una inversió de més de 400.000 euros, en alguns casos per edificis amb valor patrimonial, com l'Escola Pere Vila, la Milà i Fontanals i la Ramon Llull. A aquesta última s'hi destinarà la inversió més gran, d'uns 2.800.000 euros, per rehabilitar les cobertes i façanes i els espais interiors. El Pla de Reforma, Ampliació i Millora dels Centres Educatius respon a la de voluntat de l'Ajuntament d'actualitzar un parc d'instal·lacions que en alguns casos tenen més de 100 anys. Els edificis han d'estar en perfecte estat, les nostres escoles han d'estar en punta de llança de les escoles del nostre país i de la nostra ciutat i per tant jo crec que aquesta és una aposta molt però molt important. No? La nostra idea era des del 2012 anar incrementant paulatinament aquesta inversió, per fer aquest, aquest impuls, aquest salt, perquè aquests centres no tornin a patir el, el decalatge de no tenir aquestes intervencions a, al dia. No? De fet, en dos anys, el govern municipal ja ha invertit 18 milions d'euros en aquests manteniments. Totes les obres s'organitzaran en coordinació amb els directors de cada centre per fer-les compatibles amb l'activitat lectiva i només algunes actuacions s'hauran de fer en caps de setmana o vacances escolars. La majoria dels treballs començaran i acabaran al llarg del 2014.